I avui també amb companyia al backstage de Flashback, i és que entren al nostre programa els influencers catalans de moda. Segurament els coneixereu per vídeos virals de noms de noies guapes, per contingut amb la marca Nude Project o per saber què diu en Quel. Avui entren al backstage de Flashback els socis, en Pau Joan Miquel, en Genís Cargol i en Quel. Benvinguts, nois. Moltes gràcies. Bona nit. M'agrada molt que hàgim entrat a les 22:22. Clavades, a més a més. Clavades. Home, aquí el Marc és un màquina, Sempre per nosaltres parlem d'aquestes coses. Sí, us agrada, sí. Sou supersticiosos amb les hores. Jo molt. Sí? Molt, Sou els típics que hi ha al mòbil 11 i 11 i demaneu un desig? S'ha de fer petó o no? Al mòbil. I és que sóc molt fan d'aquestes coses. Sí, M'agrada molt la numerologia, etc. I 22:22... És una bona hora per començar. Jo a les 22:22 va haver una època que sempre li enviava un missatge a la meva mare. Era com les 11 i 11 doblades, tu. Jo no em crec res, sempre hi ha mala sort. Bueno, en fi, al backstage sempre comencem amb una pregunta als nostres convidats, que és superprofunda, i és com esteu? Molt bé. Normalment va seguit d'aquesta resposta, no? Clar. Pot ser la resposta d'ascensor, la típica de bé, o us podeu aprofundir una mica més. No sé. Jo 5è a l'estar bé estic bé. Sí, Jo estic incubant alguna cosa, T'estàs posant malalt? Si us trobeu malament, poder... I ho dius ara, cabron? Ara que hem començat. És que ara m'he posat malalt, poder. Potser són els nervis. I tu què tal, Genís? Tu bé? Jo molt bé, esgotat del dia, però molt bé. És que ara ho parlarem, però en Genís està fent 200 coses a l'hora. No sé com et dona la vida. Em dona. De moment sí, Just. Sí. Molt bé. Aviam, és possible que el públic més adult de Flashback no us tingui més o menys ubicats, però el que és més jove, doncs segur que us posa cara. De fet, vam coincidir al Saló de l'Ensenyament amb en Pau Joan Miquel i tenia una cua per entrevistar gent i per fer-se fotos amb ell. Com porteu vosaltres això de l'exposició, de moment? Pau? Jo bé, molt bé. Sí? Sí que és veritat que no he tingut res negatiu. No teniu molt hate, no? Això és veritat, No, Perquè som bastant neutres, no? No, jo crec que tot el que fem és des de l'humor i mai posant-nos amb ningú. O sigui, crec que és una cosa que ens caracteritza, que no anem amb malícia. O sigui, no ens veuràs mai criticant a ningú. Bueno, almenys el meu perfil. De fet, els noms de noies guapes sempre és noies guapes i mai noies lletges. Exacte. Que potser allà entraria en polèmica, Serà per vídeos, perquè hem fet 73 vídeos, ja no ens queda I és el pitjor del món, perquè tu dius quina merda de vídeo, Clar. però igualment me'l miraré fins al final per saber si diu en Mariona. A veure si surto, clar que sí. Però heavy. la cosa és que no hi ha fonament, o sigui, cap tipus de fonament allà. Què va? Anem a contentar la gent. Bueno, en part sí que tenim fonament. Ah, sí? Hi ha fonaments, però crec que no es poden dir. No? Com que no es poden dir? Bueno, deuen ser experiències seves, coi, Mariona, vull dir, no cal... Poder Però deixa els que ho primers, diguin, home. però ja els últims ja estàveu tirant de qualsevol nom. En què l'ha vingut aquí a exposar-vos? En què li anireu notant que és el que ens va deixant anar a les pues? No. Tu, què tal com portes al món aquest dels influencers? Et fa tanta mandra com demostres a les xarxes socials? No. No, Ja t'agrada, tu. O sigui, ja, no ser hipòcrita, sortir de festa gratis, anar a menjar gratis, Clar. que et regalin coses, a tothom li agrada. Però, bueno, ja com el fet de relacionar-te amb segons qui perquè t'hi va la feina, a mi em fa més mandra i per això de moment em mantinc al marge. Més al marge, Sí. De fet, això us volíem preguntar. Nosaltres no estem tan posats al món de la faràndula catalana com vosaltres, però volíem preguntar-vos si hi ha falsedat o no en el món de l'Star System català. Jo no n'he trobat. Personalment no, penso que no... En Pau ha posat cara estranya, ja. No amb nosaltres. Però sí que és veritat que certs llocs, certs moments, veus coses que dius, no toquen. Jo realment penso que jo això... soc totalment sincer. Sí. O sigui, no estic per contentar ningú i ho dic. Jo penso que això hi existeix en qualsevol entorn, Això és de qualsevol veritat. tipus. Vull dir, hi haurà falsedat a la feina, si vas a l'hospital d'infermer, si vas a jugar a qualsevol esport, sempre n'hi ha. Sempre hi ha algú que t'hi portes millor, hi ha algú que és hipòcrita amb tu. I més en un món on l'ego també és tan important, no? Tu t'han contractat aquesta marca, a mi no m'han dit res, no sé què, una mica d'enveja sempre hi ha, no? O potser amb el tema de les invitacions, jo suposo. A vosaltres ho han convidat, a no sé qui no, Clar. llavors se us piquen, o potser cadascú fa la seva i aquí Santes Pasques. Sí, o el podies haver comptat amb mi per fer... Actualment creieu que es pot viure del món de les xarxes, només de les xarxes? O sigui, podeu viure només de les xarxes? A nivell català o...? A nivell clar. català, ja que és el vostre. perquè és totalment diferent a la resta. Sí, és que és un món a part. Jo crec que, aviam, si vols viure-hi bé, primer que has de fer molt de contingut i has de treure molt de temps, però aviam, pasta en pots treure.
Tu amb el tema del temps vas liat, Genís? Sí, vaig bastant liat. Sí, jo la meva opinió sí. O sigui, jo actualment em dedico a això. Ets l'únic, oi, dels tres que està vivint únic i exclusivament de tema xarxes ara mateix? Aviam, jo crec que en Genís, si volgués, podria. L'únic que li encanta fer 87.000 coses. I és normal, has de prioritzar. Bueno, és un sobresou que sempre de tant en tant. Bueno, i no té tan volgut perquè feies contingut. Exacte. Si no, no... Et van venir a buscar tu a Nud Project o vas ser tu? Va ser recíproc, va ser recíproc. Ja havia col·laborat amb ells en alguna campanya i va ser... sí, va ser per dels dos. A mi el dubte que m'ha generat el tema de que feu vídeos tots junts és el Quel, perquè el Quel té el perfil privat. Llavors, amb molts vídeos del Pau tu surts i jo penso, o et té esclavitzat absolutament o li fas pagar una comissió. Bueno, hi ha una mica de les dues. A quan va el percentatge? A poc. No, Jo li dic que ha de ser pacient, que tot arriba. I que de moment jo dono tot el que puc, però que ja de cares al futur ja estem gestionant perquè ja el paguin a ell directament i no li hagis donat. No, però que jo mai he demanat res. Vull dir, ell tot el que m'ha donat ha sigut desinteressat. O sigui, I de fet, just abans de venir en parlàvem, i és de vegades l'impacte que dones no és només a través de les xifres, perquè les xifres moltes vegades no són reals, i l'impacte que dones es veu amb la gent del carrer, amb la gent que et para, et saluda. Sí. Això és veritat, Jo m'he trobat de... Bueno, el saló de l'ensenyament que dèiem que va ser una bogeria, nen. No volíem dir-li adeu al Pau i no hi havia manera perquè estava tota l'estona que passava gent i foto i vinga i pam, que vam flipar perquè vam dir, home, doncs de seguidors en tens, però potser no és una borrada de seguidors, però alhora te'n vas al saló de l'ensenyament, que deu ser el vostre target completament, i no hi havia manera que et moguessis d'allà. Sí, tal qual. I noteu, us incomoda, per exemple, si aneu pel carrer, us veuen, us miren, alguna cosa heu notat o no? Però això ha passat sempre, no? Amb aquesta cara, no? Jo crec que des de que fem contingut en català, sí. O sigui, Més, contingut potser. en sèrio i més. O sigui, ja de manera regular. Sí. Quan és el màxim que us han pagat per fer un post d'Instagram? No cal que dieu marques, Així un barem, si voleu. És que hi ha col·laboracions que són llargues. És a dir, que et paguen per 2, 3, 4, 5 mesos i són pressupostos més alts. Però, jo què sé, per una foto o un vídeo... Per exemple? 2.000 i alguna cosa. Per una foto només? Per un vídeo. Home, 2.000 euros, Home, jo el pago perquè surti en Quel, Jo també. Jo si surt el Quel ho pago segur. Tu diràs. Hòstia, Déu-n'hi-do, clar. Evidentment, tu, Genís, que deies un sobresou, un bon sobresou. Un bon sobresou. Sí. També s'ha de pensar el vídeo, també s'ha de fer el contingut, s'hi ha de posar un, que això no sempre és fàcil. I t'ha de gravar algú, que això ha de fer molta mandra com a amic. No sé si a tu què et passa o en general demaneu favors a amics de dir, pots venir a gravar o fer aquestes fotos, tal. Això ha de fer molta mandra. Sí, depèn de... Aiam! És que encara hi ha riu. No, però com que vivim junts, és com si jo, què sé, estic treballant, tinc una pausa, em diu, Quel, vine un moment, m'has de gravar. T'enganyes. I ja us hi poseu els dos, que Ara ja sí, us agrada, no? Sí. El bo que tenim és que, bueno, almenys jo, el meu contingut és cutre. O sigui, jo dic que és orgànic. Que sí que és veritat que en certs moments cutreja. Però ja crec que és l'original el que ven. O sigui, si estic despentinat, si m'acabo d'aixecar, si m'és igual, jo ensenyaré el que hi hagi i si he de gravar des de baix i quedo malament, ho faré igualment. Si m'és igual. I a més això t'aproparà més a la gent, segurament. I jo crec que en part per això ven. Perquè la gent, és que el que et dic, si en Quel està emprenyat i aquell dia gravem, en Quel sortirà emprenyat perquè li és igual. Però és que és lo guapo, que és naturalitat, no?, al final. Tu, Genís, ara treballes també com a creatiu de la marca Nud Project. Deus tenir un màster en saber fer vídeos virals, no?, al final. Sí que és veritat que estic aprenent molt i al final tenim un gran equip de comunicació i sempre diem nosaltres mateixos que som uns hackers socials. M'encanta aquest concepte. Està molt guai, Sí, i sempre ho diem perquè realment sabem pujar-nos molt bé al carro de tot el que és la viralitat. I sabem quan funcionen unes coses i quan no. Els amics de xarxes de Flashback ens han dit parleu amb en Genís i dieu-li que com s'ha de fer la cosa, perquè clar, aquí també volem arribar als trens. Clar, què diries tu que és el que ha de tenir un vídeo perquè es faci viral? Hi ha alguna fórmula màgica? La fórmula màgica és que hi hagi un bon concepte darrere, que a vegades pot ser el més simple del món i que estigui pensat realment, vull dir, sí. O no,
És que hi ha vegades, ara t'anava a dir... Hi ha vegades que realment el concepte està aquí, en no haver-ho pensat. I no ho sé, vull dir, al final això canvia cada setmana, vull dir, les xarxes funcionen així, del dia a dia, i si et saps muntar el carro bé, doncs... Perquè tu saps, o sigui, jo crec que ningú sap com funciona l'algoritme. Per exemple, l'algoritme de TikTok, el de TikTok és jo una no sé bogeria. si hi ha alguna persona que l'entén. No, ni Diu no. Clar, no. Fins i tot la gent que s'hi dedica no sap ben bé com funciona jo penso que l'algoritme, no? No, i és que no ho sé, la veritat. Vull dir, al final també... és que, i amb una marca costa més de vegades, perquè de vegades ja avorreixes, no? Perquè saps que t'intenten vendre un producte. I jo crec que l'important aquí és personificar molt bé el que és la marca, no? I doncs posar cares i parlar molt, sent totalment orgànic i natural, no ho sé. No, el de TikTok és una autèntica bogeria. Tampoc, vull dir, això, no sé. Prova i error, Exacte, al final, una mica. prova i error. Aviam, sabem que els socis estan preparant Alguna cosa. alguna coseta, no? No sabem si és un esdeveniment, no sabem exactament què és. Es pot avançar alguna cosa aquí? El que podem avançar és que constantment estem preparant coses És que hi ha més d'una cosa. que són molt d'improvisar. Sí. Ja, però d'aquí a demà no em pots dir farem un esdeveniment, No, saps? no. No, Tenim però una tenim cosa bastantes coses pensada, al cap. Sí, ara tenim una l'altra cosa que ens hi pensada. la que ens hi posem costa. Tenim una cosa recent. Que aquesta jo crec que la podem dir. No sé. Aviam. Sí. Demà passat farem un sorteig de part dels socis. mira. Juntament amb Parlem. Que sortejarem 2 entrades per anar a veure l'últim partit del Girona. Ah, que guai. Guapo. Que ara ja estan classificats a Champions. Sí, I com s'han portat molt bé amb nosaltres i la gent va ser molt agraïda el dia de Sant Jordi, volem sortejar 2 entrades pel dia del partit. Per tant, si voleu 2 entrades per anar a veure el Girona a Granada, crec que és, no? Sí. Doncs atents a les xarxes. Atents a les A les vostres socis. xarxes, Carai, Déu-n'hi-do. I l'altra pregunta que ens fèiem, clar, ara vosaltres sou un grup d'amics que esteu fent contingut i per sort o per esforç o pel que sigui esteu guanyant diners amb això, però clar, com veieu els socis a llarg termini? D'aquí uns anys, us veieu seguint fent vídeos? Com us veieu? Qui respon? Perquè... Teniu visions diferents? Sí. Jo crec que sí, però no sé, si voleu responem que cada part. Cadascú, sí. Vinga. Bueno, jo crec que sóc el que m'hi veig menys temps. Però, clar, jo em veig lligat a ells tota la vida, llavors, perquè són els meus amics de tota la vida. Llavors, si ells segueixen fent, doncs seguiré sortint allà darrere. Dels vídeos, no? Però els socis com a marca, doncs el que duri, fins que estiguem molt cremats, jo crec. I tu, Pau? Sí, jo crec que té molt de futur en el punt en què ens trobem ara. De que, resumidament, tant ell com a mi, com en Teo, com en Miquel, o sigui, ens estan anant bé les coses, en conjunt estem agradant, i per projectes personals i maneres d'entendre la vida crec que serà viable, a no ser que ens cremem o que ens enfadem o qualsevol cosa d'aquestes. Però jo li veig futur perquè els tres, directe o indirectament, estem relacionats en xarxes, i fer coses junts i gravar-les se'ns dona bé i ens agrada. Jo penso bastant semblant en Pau, però li posaria un matís, i és que potser els socis a la llarga no seran creadors de contingut, sinó serà una marca a grosso modo, no? Val. I potser ja inclús ens podríem desvincular nosaltres d'aquesta marca i que sigui ja una empresa dels socis. Sí, No sé, m'imagino, una companyia de teatre, per què no? Una Marca de roba, també? Una marca de roba, per què no? Una marca de roba jo crec que us enganxa Us bastant, enganxa moltíssim, o complements, o coses així. Després estàvem parlant, no?, que hi havia cosetes. Hòstia, aviam. A més, heu canviat el logo, que això m'hi he fixat jo. Ara de cop el logo està més currat, és més maco. Fa pinta de ser un logo que pot anar a una samarreta estampat, per exemple. Aquí darrere hi ha un branding guapo. Tenim el cap pensant de no desprojectar aquí. Només us dic que els somriures ho diuen tot. Ho diuen tot. I tu, Pau, no t'escapes de la pregunta obligatòria. Vas gravar un vídeo preparant el sopar amb la Laura Escanes. Sí. Estava esperant. Aviam en quin moment, no? Aviam quan tarda a sortir la pregunta. Com sorgeix aquesta col·laboració? Doncs simplement 2 persones que es van caure bé i que, bueno, doncs de la mateixa manera que puc quedar doncs, amb un amic o amb una altra persona que puc estar coneixent, doncs vaig quedar amb ella i, bueno, va venir a sopar a casa i vam fer un vídeo i
A tu, Quel, se't va fer fora de casa? No hi era jo. No hi eres, eh? Perquè, no clar, hi era. aquell vídeo tu no hi ets. Llavors, en plan, què va passar aquí? Que et van dir, Quel, aquell dia no... No, és que els caps de setmana sempre estic olot. Ah, val. I això va passar un fin de. Sí. El vídeo va funcionar, no? Sí, va funcionar una mica. Sí. Aviam, pensa que avui ella va a la Resistència i també li preguntaran. Vull dir... No crec que li preguntin per un influencer català. en David Broncano pronunciant el teu nom? aviam, Pau Joan Miguel. Joan Miquel. Joan. M'encantaria. Cert, jo si pronunciessi bé el meu nom ja seria feliç. Home, però és que jo l'he vist en revistes com l'Ola. Sí, això és fort, eh? Vull dir, com portes tu aquests últims dies? Que heavy. Sí que és veritat que he estat 2 setmanes un pèl... Bueno, Peus de plom? Sí. Vigilant molt el que deies i... Sí i no. O sigui, Sempre ho has sí, set, sempre has tingut. Sí, jo crec que ja sóc així i tampoc és... O sigui, no m'agrada el fet de... No sé, inventar-me coses o donar... No sé, penso que no va amb mi. I sí que he anat molt en compte tot el que deia perquè no volia merders amb ningú. El que sí que és veritat és que la premsa rosa és bastant com assertiva, llavors jo crec que potser, no sé, m'ho diràs tu, però has rebut molts missatges o trucades com per parlar, fer entrevistes o alguna cosa? Sí. I òbviament he dit que no. O sigui, no soc una persona que crec que anés a certs llocs a vendre's i menys amb aquests temes. Perquè crec que no és ètic. I menys quan estàs parlant de, no sé, algú que algú que has conegut o algú que parles en nom d'ell. O sigui, mai em posaria a parlar de l'altra persona. I ja només per curiositat, i ja parem amb aquest tema, però van oferir diners perquè parlessis? Sí. És que és molt fort, el Això és tema de molt la premsa heavy. rosa és molt heavy, eh? Sí. Nosaltres, com que no oferim diners, ho deixarem aquí, et deixarem tranquil aquí. Llavors... Jo el que sí vull dir és que s'han afirmat moltes coses que no són. I que la gent es pren molta llibertat per afirmar coses i potser no hauria de ser així. I que independentment del que puguis tenir o no amb Laura Escanes, que és completament cosa vostra, també podeu ser amics, també podeu tenir una nit esbojarrada, i això no vol dir que aquí hagi d'estar tothom posant en boca de tu i de la Laura Dels que tingueu dos, alguna clar. cosa. L'únic que jo entenc la situació i entenc per qui és ella. I pel moment actual en el que està... I ven igual. moltíssim, al Vull dir, final. jo ho entenc, al final la gent vol titulars i la gent Exacte. s'inventarà el que s'hagi d'inventar per tenir el titular, n'hi ha més. Mira, Doncs va, que- amb nosaltres de parlant i sense pagar-li diners. Has Fixa't vist tu. que fàcil, eh? Sou al backstage de Flashback amb els socis, amb en Pau Joan Miquel, amb en Genís Cargol i també amb en Quel, que t'hem dit Quel ja de l'inici i ja s'ha quedat així, eh? Sí. No ja et està presentem ni perfecte. com a Miquel, ja, tio. És que Això ell té un nom artístic. Exacte. Per mi és el més famós de tots. I el que anem a fer ara, nois, és el test del safreig, d'acord? Un test per conèixer-vos una mica més, que és el que fem a tots els artistes i totes les persones que passen pel backstage. Primera pregunta, contacte més famós que us hagi enviat mai un missatge. Qui comença? Comença tu, Genís, va. Per què? Que jo estic al mig, jo no puc començar. Contacte més famós, Que t'hagi enviat un missatge. internacional, Vinga. Vinga. Omar Ayuso. D'Elite. Ah, el d'Elite, Uau. sí. Netflix. Hòstia. Hòstia, Déu-n'hi-do, eh? Havia de fer alguna comanda. Ah, no, no, Bueno, clar, sí, no sé. I tu, Pau? En Pau... Aviam qui serà. La Laura. És fort, realment t'ha escrit un missatge a una persona que va a la Resistència. A mi quan entrevistem algú que ha anat a la Resistència em sento la millor. Doncs mira, Nosaltres ens tocarà després. nosaltres estem a Flashback feliços de ser. Sí. Bravo! I tu, Quel? Jo, a part dels socis, Els socis m'encanta, eh? A part dels meus amics. l'Albert Espinosa. Home, Ah, ostres. Històries. Molt bé. I la següent pregunta és, quina és la cosa de famós més heavy que us hagi passat? Ara comencem d'allà. Començo jo. vinga, Quel. O sigui, no sé si és heavy, però això em va passar aquest finde. Vaig anar a jugar un partit contra... Quasi que és com en jugàvem la Lliga. Vam perdre i com tots els aficionats de l'equip rival, perquè era el seu camp, van saltar a demanar-me fotos a mi. Perdona? Això és fortíssim. I tu emprenyadíssim, que no Clar, jo volies estava dir-los enfadat, res. així, mala cara, i clar, totes les fotos ja... les dents. Tot... Explica-lo del xai. Ui, Ah! Això Això també és guai, avui, això també és guai. però sí, molt raro. M'ha obert una noia dient-me tal, treballo a una marca de roba, volem fer un shooting, no sé què. M'han dit que tens xais. Sí, però el missatge és super sèrio. Et pagaríem, tal... Perquè els hi deixis el xais o perquè els hi donis? Sí, bueno, però no ho sé. No l'he contestat. Home, aquí tens un suposo. negoci, tio. clar. Però és que ja no tinc xais. Ah. Vaig tenir 2 xais i Se'ls ja... va cardar. No, Oh, bueno.
Aquests no, Genís. I tu, Pau? Ostres, jo història així random fa poc em va passar una que estava amb tu. Estava a la inauguració d'un restaurant molt top d'aquí a Barcelona, l'Azul, que és un rooftop molt guai, que hi ha a Barceloneta, i era doncs el dia de la inauguració, hi havia gent famosa, tal i qual, i de cop se m'acosta un home, així estrajat, i em diu, tal, no sé què, que sàpigues que miro el teu contingut, tal, no sé què, quantos, així amb un accent una mica raro. I jo miro així amb en Quel i dic, ostres, tal, moltes gràcies, no sé què, i em diu, soc el cònsol de França. Què? I jo... Jo em pensava que volia de Sugar Baby, Fixa't. Oh. No, fins aquí pot llegir. Tu creus que et volia de Sugar Baby? No. Et va convidar alguna copa? Simplement, o sigui... Barra lliure. Sí, no, però simplement devia aprendre català o el que sigui i devia aprofitar els vídeos de les xarxes, bueno, ho vaig interpretar jo i va venir superben educat tal, i em va dir, ostres, que sàpigues que et segueixo, m'agrada molt el vostre contingut, em feu molta gràcia, tal i qual. Carai. I jo, bueno, si tinc algun problema... Ja l'escriuré. Sí. També ens va passar a la parada, com la segona o la tercera persona que ens va venir era un turc que no sabia parlar català, que estava aprenent a parlar català seguint-nos els socis. Amb els vídeos? Sí. Hòstia, que guai. Estàvem tu i jo, crec, no? El què? El turc que va venir a comprar... Sí, és veritat. Molt random, això. Sí. I a tu, Genís, quina és la cosa de famós més heavy que t'hagi passat? Buah, és que tampoc no m'ha passat gaire res allò heavy. Allà, molt més puntual. Potser lo de l'expresident. Ai. Què vol dir, noms. Va trucar un expresident de Catalunya. Què? Sí, Tenia el teu número. Bueno, li van donar. Em van donar permís per donar-lo i... Però i li vas haver de dir hola, molt honorable president? O que li vas dir hola, preci? Ho hagués pogut dir, però estava just superliat i no estava conscient realment de que estava parlant amb un expresident de Catalunya. Uau. Que fort. Déu-n'hi-do. Estan heavy. Cosetes, aquí. Vale, la següent, el màxim red flag d'una persona per lligar amb vosaltres. Allò que dieu, vale, si he de lligar amb aquesta persona, per qui no hi passo? A mi el que em molesta molt és que només parlin d'ells. Mira. O sigui, està a una cita coneguent algú i que tota l'estona està explicant coses seves i tu li expliques alguna cosa i treu tema i et segueix parlant de lo seu, malament. Jo sempre més, no? Sí. Que tu? Sí. Jo? Tu, Quel? Sí? Jo seria tipus que sembla que no sàpiga valdre per si mateix, saps? Estàs coneixent i no sé, no sap ni cuinar-se, ni fer llit, ni... no sé, és com que em tira enrere. El tema de cuinar-se, bueno, no totes podem, no totes sabem, vull dir-te, és complicat el tema de cuinar. Hashtag Mariona Córdoba espavila. Sí, no, tenim un problema amb això. I tu, Genís? Jo que sigui una persona negativa, que sempre li trobi alguna cosa i... saps? Que pot anar qualsevol cosa bé i sempre hagi de fer el show de que no li va bé. Mandreta, això. Mandreta, sí. I quin és el màxim red flag que teniu vosaltres? Jo a vegades sóc una mica negativa. La deia per tu, aquesta, Ja, a vegades, estem corregint. Però crec que va bé això, tenir sempre... no? Sempre tampoc. No, però... En Miquel és la persona que quan tu estàs... Exacte, estàs al Nirvana i ell et fa tocar de peixet. No sempre. Us baixa, Però d'una bona hòstia. No, t'ho diu ben... I és el típic que fa compliments, però et falta més el respecte dintre aquest compliment. Saps que hi ha aquest tipus de persones que dins el compliment hi ha una cosa que fa... Això no és veritat, Genís. També és dels que abraça i fa cops a l'esquena. Sí. No, encara és dels que... No m'abraces. Exacte. I vosaltres, nois? Jo et diria que sóc molt ordenat. O sigui... I això és un problema? Sí. O sigui, si estàs amb una persona que no és ordenada... Vale, en Pau és el típic que dient una cosa dolenta en diu una cosa bona. Mira, ja, la teva red flag. Massa positiu, ets Mr. Wonderful. Que, per exemple, no, vaig a dormir, però m'agrada anar a dormir amb l'habitació endreçada. No puc anar a dormir si tinc... Jo, per exemple, tinc un sofà a l'habitació, doncs si tinc roba tirada sobre el sofà. O sigui, ja és una cosa que per certes persones, que sí, podria ser toc, que són desordenades, doncs els hi emprenya. Ho entenc perfectament. Amb en Marc Frigola podríeu conviure. I tu, Genís? Jo que sóc bastant despistat. I no sé. Doncs Déu-n'hi-do per portar la teva agenda, Tela. Va, i l'última del test del safareig que li fem a tothom és el lloc més estrany on heu fet coses íntimes.
Vinga, comença Qui comença, tu, aquel? Jo, al bosc. És que viu a la Fageda. Clar, viu allà. Llavors hi ha facilitat, Però no per era la acabar el Fageda. bosc. No era la Fageda. Eixa! Roda. Però, clar, per tu el bosc... O sigui, no és la Fageda, perquè Clar, allà és la el casa jardí. teva. Allà és el teu jardí. El teu jardí. Allà és el jardí. És el jardí de casa, no? Jo el provador del Zara. Ah, Mira. no entenc a la gent que folla els provadors. El de- No ho puc el de entendre. Gràcia. O quin? No. Perquè són guapos. els de Passeig de Home, Gràcia però estan quin guapos, Zara? El de Passeig de Gràcia. Tu no, Un Zara. no has anat al de l'Akiem aquell que diuen que és com una discoteca, bueno, que pots triar les cançons, no? Heu vist Això a aquest? l'Abercrombie també es pot fer. Ah, sí? I a més són en porta, és a dir, o sigui, Sí, que és pots tancar, i pots triar, hi ha una pantalleta, pots triar la cançó que et posen, els llums... Bueno, és molt guapo. I a l'has de l'Abercrombie provar. podies canviar fins i tot la llum i posar-la vermella. Però això Clar, és però- excedir-se molt. I no entenen que això fa tenir Fa- més cua? 100%. No, sí, és molt heavy. 100%. Jo treballava, Busquen això, jo treballava no? a Hollister i també tenien la porta tancada i era horrorós perquè allà tu sabies que hi havia gent que, Clar, bueno, clar. que tardava molt en sortir. Bueno, Bueno, mira, veieu a vegades, tu. I tu, Genís? Ostres, agafeu-vos aquí. Allà m'on en surt. Allà... Tenim llistat, eh? Jo, no sé, l'última fila d'un cinema. No, això no val, segur Ja, que tens una no. més És que aquesta- original. A A primera fila. Un cementiri. A un cementiri. Zero respecte. Ja no fotis que... A les portes d'un cementiri. Ah, podríem dir. pensava que estaves en una tumba a sobre de... Podria ser el títol d'una cançó. A I les jo- portes del cementiri. Cançó de Manel, inclús. Mira, Total, ja sí, la sí. tens, totalment. I jo sé quin cementiri és. Hòstia, Sí. Jo també ho sé. Però perquè la gent d'olor és que la gent va molt. Però teníeu familiars en aquell cementiri. No, ai, no. No. Ella ha dit un En cementiri. Genís poder ser que En té Genís s'ho està 50.000 pensant, eh? familiars. No, ella ha dit un cementiri, però és... O sigui, és a l'entrada. Clar, que sapigueu que tot això que diem és broma, vull dir, no? No sabíeu res del que estem dient. Estem tenint titulars. què tal, nois? Porteu bé l'entrevista de moment? Superguai. Molt bé. Sí, eh? Et podria dir que de les que més m'ha agradat. Ah, sí? Mira que bé. I no és per tirar No. roses, però ho dic en sèrio. Si al final haureu de tornar al backstage, si és que això és casa vostra ja. Va, anem a fer-vos l'últim joc que us hem preparat, és el joc dels punyals, d'acord? Nosaltres li diem així, és un qui és més probable que faci alguna cosa, d'acord? Qui és més probable que surti a parlar amb la veïna si la lieu a casa i ve a queixar-se? Qui és que posa el seny? En Pau. Sí, en Pau. Jo crec que seria. Pau. Sí, eh? A posar Pau. Ah! Sí. Bàsicament, perquè si sortís en Quel... No, en Cal i aniria els malament. hòsties, I si va en Genís, poder ser la Lliga. O sigui, És a dir, que el Genís és el que més lliga de tots, no? No. No? Aquí hi ha batalla. Deixen el dubte aquí, eh? Qui és més probable, parlant de lligar, qui és més probable que intenti lligar amb el ligue d'un altre dels socis? Quin meló has obert. Quin meló que acabes d'obrir. Ai, aquí hi ha història, eh? Jo Jo no. no dic res. El que no. Què el no? mira, Tu, què ha passat, Pau? Ens jo has d'explicar alguna cosa? acostumo a ser la persona Mm? que mai ho he fet i no ho feia. Però sí que és veritat que fa uns mesos hi vam tenir un episodi que just va passar això i jo vaig estar parlant amb una noia... O sigui, jo que vaig acabar tinguent alguna amb una noia amb la que en Genís, doncs... Hi havia tingut algo. Sí, havia tingut algo. Avui en dia el món és lliure. Però sí que és veritat que sóc el... O sigui, jo crec que sóc el perfil que menys ho fa, això. Però aquella nit, bueno, es va... No, va haver un Et problema. vas despistar. Creieu que una dona podria trencar la relació dels socis? No. Mai de la vida. No. Val, em quedo tranquil, llavors. Tenim parlat, eh? Qui és el més fuckboy? Teo. No hi és. En Teo li piten les Sí. orelles allà. No? On Però està? fanboy A Bali? positiu. Austràlia, no? Ara a Filipines. A Filipines. Jo dic com a positiu. Sí, sí. No, fuckboy és negatiu. Negatiu, eh? Que Ah, tingui sí? més red flags. Sí. Ah, Hòstia. uau. Més red doncs sí. flags. Ara que no ens escolta. Exacte. On està dormint on Teo? No va el Teo, no està aquí. Hòstia, no ho sé. Jo voto en blanc. Contesteu per mi. No, us mulleu-vos, va, mulleu-vos. És a dir, en Genís, no? Sí. Sí? Però dintre Depèn, de no? molt poc, ell és una miqueta. Però sent molt i molt poc. Aquí en Quel t'ha deixat molt bé, eh? Que en Quel és el que posa Pau, eh? Has vist? I la última del joc dels punyals és qui té la pitjor borratxera. Ningú. No. No ens emborratxem gaire. I no, tenim bones tajes. Bones Ningú es N'hi ha un borratxo que també no hi passat. és. Oi, Sí.
No, és que si No, poder sóc jo, eh? Poder sóc jo. És que vosaltres teniu molt bon emborratxamenta. Jo, a vegades... Però molt poc. Costa molt que s'enfadi borratxo, perquè jo l'he vist molt pocs cops enfadar. Doncs té pinta d'enfadar-se molt fàcil. Però sí que el dia que es va enfadar... Però, i coses que no... A vegades he fet coses borratxo que l'endemà sí dic, uah. T'has arrepentit, saps? Bueno, sí. Però que no tenen sentit, saps? De com liar-la per liar-la. Perquè estaves avorrit. Sí, perquè estava... Però és de tant en tant algunes tajes. Molt poques. Doncs així és una bona companyia, els socis per sortir de festa. De moment una relació bastant sana, s'ha de Sí, dir, això està molt bé. Nois, ens heu dit que voleu saludar algú? Sí. A les mames. No? Jo vull saludar la meva mare, aprofitant que estic amb la Mariona, que és fidel fan vostra. Així m'agrada. I quan li dic que venia m'ho ha dit. A mi em fa molta il·lusió que la teva mare sigui fan nostra, jo ja me l'estimo. M'has dit que es diu Fina? Sí. Fina, t'estimem des del backstage. Com es diu teva mare, Genís? La meva mare es diu Mia, també, un gran petó. Mia, també un petó. Va ser el dia de les mares. I la Montse. I la Montse. Sí, també. Doncs Fina, Mia, Montse, moltes gràcies per escoltar-nos. I als pares una abraçada, tu. Exacte, Veurà també. que tothom s'oblida. Nois, Genís, Pau, Quel, moltíssimes gràcies per venir al backstage de Flashback. Nosaltres ho hem de deixar aquí perquè ara ve l'Andreu Preses. Sí, no, el monstre a les de la nit 11 arriba s'apropa. i espero que hàgiu estat còmodes. Mira que el busquen. Ara vindré. Ara s'hi posa. Merci per ser-hi i escolteu que podeu tornar al backstage quan vulgueu, que això és casa vostra. Per part nostra, moltíssimes gràcies per convidar-nos, super a gust, ja sabeu que us tenim molt ben considerats. Així ens agrada que ens feu la pilota, nois. Gràcies, nois. Adéu. De 8 a 11, Backstage, amb Marc Frigola i Mariona Córdoba.